problemàtica del barri a nivell de la gent major estem patint molt, molt, que els surten, entren gent, perquè això, el foco pitjor que tenim és la venda de droga, així en les casetes roses. I estem lluitant per això, perquè ho lleven i que facin alguna cosa per a tindre més seguretat en el barri. No hi ha la gent jove ni la gent menys jove, sinó pràcticament la gent major, que són els que pateixen més estirons que peguen en el carrer o quan van a cobrar el que és la paga de viudetat o de pensionista, estan merodejant per els bancs per poder aprofitar-se d'un tiró a una gent major, que han passat molts casos de que han tingut que vindre el 112 per endur-se-los perquè s'han trencat el braç o estan en moratons. O sigui, casos que la gent major és el que estan passant. Entonces, clar, en el barri d'ací de la Malvarrosa fa falta moltes coses, sobretot en problemes de sanitat, problemes de lo que t'acabo de contar ara, problemes de falta de que n'hi hagi menys, o sigui, que n'hi hagi pel barri un treball per part de l'Ajuntament o de la Generalitat per millorar el barri. Jo te parlo a nivell de gent major, que la gent major té dificultat en moltes coses. Té dificultat, és que això és una cadena que té molts eslabons. I clar, si se trenca un eslabó, se trenca la cadena. L'eslabó nostre, de la gent major, més que res, és que pateix tant el problema de l'autobús del dia, que ahir també hi ha problemes. Quin és el problema? El problema és que te vaig a contar que fa almenys 5 o 6 anys l'Ajuntament, a tots els presidents, que no anaren tots, anaren 5 o 6, però d'altres puestos, diguem, d'altres centres, de col·legis i això, anar representats, per a veure de millorar els autobusos. Clar, els autobusos, el problema que tenen és que un autobús que agarra 40 places, n'hi ha 7 places o com a molt 10 places, que crec que no plega, per a la gent major. Entre 40 persones, 10 per majors, jo crec que valdria la pena fer-lo mitat i mitat, perquè a l'autobús de línia puja molta gent major, per anar al centre, per anar al metge també, que ho agarren. I és un problema gros perquè jo al principi me queixava de la gent que se sentava i ocupava un lloc de la gent major i no s'alçava. I tenia problemes, discussions i tot. I entonces al final ja ho vas deixar, perquè ja tenia por de que la gent jove, alguna gent jove, es començara a dir-te alguna cosa o a agredir-te. Entonces jo el vaig deixar, però sí que a dir-se a la gent major, a dir-li, escolta, demana-li a aquesta persona que s'alça. Entonces, clar, jo he tingut problemes en gent major, hasta en maletes i tot, damunt dels asientos del major, però o no mantenien o s'han fet el sueco, però serien d'un altre país. I quants anys porta vostè vivint aquí, en la Malvarrosa? Així, vivint molts anys, més de 50 anys. Anem a veure, jo soc del Grau, nascut en el Grau, però quan me casé als 23 anys me vaig vindre a viure així, perquè jo sempre he sigut de platja. Entonces, varen vindre a viure així, se compraren el pis així, i així he estat treballant més de 20 anys en l'associació de veïns. Després ja, quan me vaig jubilar, la presidenta d'ací me cridarà perquè l'ajudara i tot, i entonces me vaig ficar en els majors i estigui treballant així fins que ja varen decidir que fora jo el president. Porte ja
així treballant pas major de 9 anys, però 11 anys en la directiva. I ha vist que la situació de tràfic de drogues i altres problemàtiques com a que han augmentat o... Cada vegada augmenta més. Fa molts anys que es començà la droga així. Se van fer moltes manifestacions, se va treballar en contra de la venda de droga, se va suïvitzar un poquet, se va adormir això un poquet, fins que farà uns anys es començaren una altra vegada. No te puc dir si són 10 anys, perquè sí, que es començava la droga a la venda així. Clar, la Policia Nacional com la policia local fa el seu treball, però clar, el treball de la policia és detenció o llevar-li la droga que porten. Una vegada ahir, si l'han detingut, va al juzgat i ahir ja ells no entren. Ja és el jutge o el fiscal el que dona la pena, el que el fica 2 dies en prevenció i a 2 dies. A més, això ho saben ells. Coneixen ja els cotxes camuflats de la Policia Nacional, coneixen tot. I clar, això és una cosa que la solució és social. La solució no és de ficar més policia, més vigilància, perquè ells ho saben. Més policia què fan? Que detenen a més gent, passen 2 dies en prevenció i ixen. I ja està. El problema d'arrel no se soluciona. No, això no se soluciona. Això és més social, perquè així l'Ajuntament passat va agarrar un equip de gent que estava molt ficat en solucionar problemes així en barris d'alguns puestos del país. Crec que vingueren un arquitecte de Granada, de Barcelona, crec que era un altre de Valladolid, que havien contribuït a solucionar aquest problema, que era de fer edificacions i controlar aquestes edificacions. Però, clar, què passa així? Que així molta gent, que ja són fills de gent major que o no viuen ja o viuen en un altre puesto, pues el fill el que ha fet és o alquilar el piso d'ací de las Casitas Rosa, alquilar-lo o vendre-lo. Clar, com és social, el que tenen que fer és el que anaven a fer l'Ajuntament passat. El que anaven a fer era, primer que res, saber qui són els dueños de cada pis. El que té els papers i està en regla del pis no passa res, i això no trafica en droga normalment. Però n'hi ha qui ha entrat a voleu ahir o n'hi ha qui està alquilat i què passa? Pues que la policia al fer aquesta investigació s'ha negat a dir-li a la policia qui és el dueño d'aquest piso. Claro, es que yo no sé a quién le pago. Vamos a ver, si tu tens que pagar un pis mensualment, sabràs a qui li pagues. Clar, ara això s'ha trencat perquè ha canviat l'Ajuntament i ara pues, jo ja no te puc dir més coses perquè això t'ho podria dir l'associació de veïns, que és la que porta tot el... Jo sé algunes coses, però jo referent a la gent major, i torne a lo de antes, referent a la gent major està molt abandonada, no sols de la societat, perquè la societat ja sabem que passa de la gent major. Normalment i exclusiva. També te vaig a dir que la gent major s'ha perdut molt. Així, des de la pandèmia, així hem apegat a ser 1.200 socios i sòcies. I ara, després de la pandèmia, s'han quedat en 500 socios. N'hi ha gent que ha faltat, n'hi ha gent que ja no ix de casa, unes per por a el que està passant i altres perquè no poden eixir.
Nosaltres li diguem que vinga, que ho passe bé així i no. Però és per la Covid o és Bueno, per el barri? n'hi ha persones a lo millor que per la Covid sí, perquè jo això que t'he dit és una investigació que estic fent jo, els fills i tot. O sigui, no és que venen a dir-me'l, Ja. és que parlen Vas ells demanant. quan els veig i tot, perquè jo sé qui venien i qui no venen. Entonces estem treballant en això, però és el que tenim. Clar, i això és un centre de dia. O també teniu una part residencial. No, això és un centre de dia d'activitats. Vale. O sigui, així fem, mira, així tots els dies de la setmana tenim coses de fer. Tenim dilluns i dimecres, tenim tots els matins de dilluns i dimecres, tenim una monitora que les fa gimnàsia. Així venen 200 persones cada dia a fer gimnàsia. Després, el dimecres i el dijous teníem també gimnàsia, però el van llevar, perquè l'Ajuntament, a través d'una empresa, contrata a esta gent, a estos monitors, per fer gimnàsia així. Després nosaltres tots els mesos fem una festa. Una festa, ara han fet la festa de falles, que han fet una falla, han fet fallera major, que és la real, és fallera major la real. Vale, a veure. I cada any fem una fallera major. Fem aquest dia de festa, fem un dinar, fem la planta de la falla i la crema de la falla el mateix dia. Invitem també al delegat o al consellal de majors de l'Ajuntament, enguany no ha vingut, no sé, un dia que l'agenda no era... Però bueno, Però així la inversió ha canviat al llarg dels anys. Penseu que haurien d'invertir més per a la gent major? O... que tindrien que invertir més, sí. Sí. Mira, per la banda de la... Actualment, per la banda de la Conselleria i de l'Ajuntament, inversió així no sabem quina inversió tenen. No ho sabem perquè ho preguntem i no ens diuen res. No sabem per dir-te el programa que tenen per a la gent major, per centres de major, no ho sabem tampoc. Perquè antes sí que ens donaven tot un programa durant l'any de que tal fecha hi haurien, per exemple, un taller de memòria per a la gent que està perdent la memòria i venen. Enguany ha sigut el primer any que han fet la invitació a tots els majors del roscón de Reixos. O sigui, que estem programant moltes coses, ens costa diners, però també fem moltes excursions i molts viatges que d'ahí també traiem diners. Perquè, clar, les agències venen, oye, este viaje, pues si cogéis 50 personas para este viaje, tendréis 3 o 4 euros de bonificación por cada viajero. Entonces, tots estos diners són els que arrepleguem nosaltres per fer aquestes festes. A banda de que paguen, cada socio i cada sòcia paga 8 euros, no, perdó, 10 euros. 10 euros per tot l'any. N'hi ha centre municipal que l'ha pujat a 12, però nosaltres, per conforme estava tot, i un barri obrer, que és un barri obrer, pues no l'han pujat, l'han deixat en 10, com altres anys. I a més, a banda d'això, pues ens donaran una charla. La charla és com evitar delitos en la calle, en casa y en el transporte público. Los timos y las dudas e inquietudes que pueda tener una persona. És el que han parlat antes, de que la gent major són els que més patim tot això, tot el problema. Clar, si damunt en el barri tenim el problema de la droga, que és el que tant l'associació de veïns com el que és el centre està lluitant, pues és el que volem i el que demanem. I se us escolta des de l'Ajuntament?
rebeu una resposta directa a les vostres peticions? Bueno, la resposta diuen que estan treballant en això. El que sí que està treballant en això realment, perquè ho veiem i ho sabem, és l'associació de veïns. Però clar, l'Ajuntament treballa el que voldrà o el que podrà, no ho sé. Sents que prioritzen uns altres barris abans que altres? Jo no vaig a dir-te si en un barri fan més o fan menys. Jo no vaig a llevar-li si tenen una assignació per gastar en millorar un barri, llevar-li per vosaltres. El que sí és que si treballen per un barri, que treballen per un altre també. Este barri està molt abandonat, molt. Així ara s'està fent coses d'alcantarillat, de millorar algun carrer, han fet algunes places de jardins, però tenen que fer molt més. L'Ajuntament té que dedicar-se, si vol fer més coses, dedicar-se a este barri. I per què creus que és que no dediquen tant de temps, ni tanta atenció, ni d'obres en aquest barri? Això n'hi ha que preguntar-li-lo a la senyora alcaldessa o als que estaven antes o als que estan ara. Sí, o els que es quedaran... Els que estan ara són els que tenen que continuar el que varen deixar els que estaven antes. I quin futur li veus tant en el barri com en el centre? Quin futur veus de... Ai, el futur en la falla jo el vaig ficar. Vaig fer pamfletos en la falla per ficar-lo. Així n'hi ha que fer millorar el barri en tots els conceptes, en tot, en aparcaments, en prioritat per a mi és tot. És tot. Què és el principal que vol la gent que siga més prioritari? Pues més prioritari és eliminar el foco que tenim de la venda de droga. Una vegada això s'arregla ara, una vegada això donarem solució i se millorara, ja seria fer un estudi en tot el barri de lo que n'hi ha que fer. De turistificació, com ha afectat en aquest barri? Anem a veure, el que no se pot fer és dir, bueno, com volem turisme, pues, vale, Anxas Castilla, va, el que vinga, que, mira, si estan agarrant ara moltes plantes baixes i estan dividint, si la planta baixa és gran, en 6 o 7 habitacions i estan alquilant-les. Clar, si això està controlat, me pareix molt bé. El que no se pot és descontrolar-lo. I si uno té d'alquiler una planta baixa o té d'alquiler un pis, tots sabem que més de 2 altures no pot alquilar un pis per fer-lo a treballar a través del turisme. D'alquilar-lo una setmana perquè venen uns turistes per un fin de setmana, per una setmana, per 3 dies. O sigui, això és el que no volem. Tampoc volem, ara se va construir un hotel. Aquí, en la Malvarrosa? Així a la Malvarrosa. Nosaltres vàrem demanar en un espai, a través també de l'associació de veïns, vàrem demanar que se fera un centre social per a la joventut, se fera una biblioteca i se fera un saló d'actes per a que el barri poguera també fer ús d'ell. Si tens que fer una convocatòria d'algo, tindre un puesto on pot fer una convocatòria per als ciutadans d'ací, per als veïns d'ací. Ara, pegat a això van a fer un hotel. Creus que la gent jove parteix un poc d'aquest barri? O sigui, quan va creixent, una vegada que ja comença la seva vida més d'adult... Així ve molta gent jove a viure. I estrangera, a passar uns dies. Clar, però dic a nivell de residents, fills dels que viviu per aquí... De resident n'hi ha un problema a la gent jove que si demanes molts diners, la gent jove no està per independitzar-se i vindre a viure, perquè sí que vindrien, però clar,
qui pot pagar un alquiler en un preu alt. Però bueno, ja veurem. Això són coses ja Del futur. del futur.